Arribem a la sisena edició de A Cel Obert, un festival d'art efímer que s'ha consolidat a nivell de la nostra ciutat, però jo també diria que ja és una cita obligada de la tardor a nivell de tot el país, perquè podem poder visitar totes aquestes actuacions amb diferents patis, redescobrir el nostre centre històric i també dos espais a la MD de Jesús, al Convent de les Carmelites, que és una novetat d'enguany, i també a l'Espai i Mar, al Convent de la Immaculada. A més, enguany també tenim A Cel Cobert, que és una nova activitat de dansa, de ball, que també es farà a la Cripta de la Reparació i que ha tingut molt d'èxit i estan exaurides totes les entrades. En un moment per a sortir al carrer i disfrutar de la nostra ciutat. Estem molt contents. De fet, a totes les visites guiades hem tingut que dividir-les en dos grups perquè ha vingut moltíssima gent i per a que tinguéssim bona qualitat hem ficat més guies. Ha funcionat molt bé, la gent ens ha demanat més entrades, més passes, i llavors de cara a l'any que ve ficarem això, més passes, intentarem obrir més espais i que la gent pugui estar durant tot el cap de setmana, no només un dia. La proposta guanyadora del Premi A Cel Obert del jurat d'enguany ha premiat per una intervenció que s'ha pogut respectar la preexistència en tot moment i que l'ha dotat d'un valor que fins al moment segurament doncs, no tenia més enllà del seu patrimoni, l'originalitat en l'ús dels materials i en el fet de pensar què passa un cop aquest pati s'acaba, no? I sobretot pel discurs. Ha tingut un molt bon discurs i ha sabut com relligar molt el que era el tema de la passió amb l'argument o amb el fet que s'havia de convertir en una intervenció efímera. És per això que hem decidit otorgar el premi a la intervenció pel d'aquí. Bueno, la veritat que no ho havíem plantejat, però és una sorpresa molt agradable i no sé, estem molt, molt contents. No, per això és la primera vegada que plantegem una proposta així en un festival d'art efímer i bueno, per això encara la sorpresa és més gran. En realitat, el concurs obria amb una possibilitat de triar aquests 5 espais, cadascú podia fer una proposta perquè volia i aquest, el passatge Franquet, com, doncs que l'hem vist, era com el més singular, així, en comptes de ser un pati és un passatge allargat i bueno, tenia la seva història i no sé, ens ha agradat així bastant ràpid el primer moment. És veritat que era un tema una mica difícil de plantejar al principi, però bueno, hem trobat una idea sí, que ens ha agradat bastant ràpid. Sí, ràpid trobar la idea i sí, sí, que tot sigui lògic amb el material, la idea, la forma del pati i sí, al final vam trobar bastant ràpid la idea i a poc a poc vam precisar tot el projecte i sí, sí. Ha costat una mica més la realització, això sí. Sí, el muntatge va ser una feina una mica dura, però bueno, vam aconseguir i sí, sí, estem molt contents de com va quedar. Però volíem dir també que bueno, tots els altres patis també hi havia un nivell bastant alt i fins al final no estàvem segurs de qui guanyaria. Sí, molt nivell a tots els patis, sí. I a més, tots els artistes, molt bona gent, hem conegut, ha sigut també l'ocasió de fer, bueno, de trobar-nos amb gent. També donar les gràcies a l'empresa que ens ha patrocinat, Crisca Decor, que ens ha prestat tot el material i ara ho recuperarà, vull dir que no és un material que es tira ni res, i és un material que la majoria ja està reutilitzat i que reutilitzaran. La gent ja el coneix i el nivell de les intervencions cada any van augment, i està en el feedback de la gent, que tothom dia que hi havia molt, molt de nivell i que era molt difícil escollir a quin havien de votar. De fet, el jurat ho ha tingut molt, molt complicat i ha fet mencions especials perquè no s'acaba de decidir. Hem decidit també posar en valor una altra proposta que creiem que pel que bàsicament ha destacat entre moltes de les coses que ha tingut en compte, ha sigut perquè ha tingut una intervenció excel·lent en tots i cadascun dels punts de la intervenció efímera. Ha tingut en compte molt l'entorn, el patrimoni, ha tingut en compte el lloc on estava, però sobretot la manera en com s'ha col·locat, i és per això que hem decidit otorgar una menció especial al projecte Bategant. D'Adrián Cifres. Entrega el premi, Xina Martí. Crisàlide. D'Alessandra Franquesa i Janet Mater. Nosaltres des del Festival A Cel Obert estem superagraïts a tothom qui obri les portes de casa seva i com a novetat per a l'any que ve el que voldríem és que poguéssim obrir nous espais, no haver-los de repetir. Llavors, des d'aquí faig una crida que tothom que tingui un espai A Cel Obert que es fiqui en contacte amb nosaltres i tant de bo molt pogués deixar per a celebrar el festival i fer-lo més gran.